Us proposo de fer un experiment de xocolata al cava. Per fer-lo necessitem una mica de cava i una mica de xocolata. El que farem ara serà agafar aquesta xocolata i tirar-la dins del cava, simplement. Podem intentar imaginar què és el que passarà. Hi ha gent que pensa que anirà avall, hi ha gent que pensa que es quedarà dalt. Què passarà? Agafo la xocolata i la tiro dins del cava. I veiem que la xocolata primer ha anat avall i ara ha pujat. La xocolata és una substància que té mantega de cacau i la seva superfície és molt greixosa. Llavors, quan es tira dintre d'una cosa que és aigua amb més coses, com és el cas del cava, no es mulla la superfície de la xocolata. I al no mullar-se, la xocolata aquesta tiraria cap avall, però sense mullar-se. A l'arribar en un lloc que hi ha gas, el gas envolta la xocolata i fa que el conjunt xocolata més gas tingui menys densitat que el cava i pugi. Però a l'arribar a dalt, les bombolles aquestes es separen, van a l'atmosfera i llavors la partícula de xocolata torna a tirar avall. I torna a carregar-se de bombolletes, torna a pujar, torna a perdre les bombolletes i torna a baixar. I així successivament, mentre quedi gas en el líquid.